Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. S'han de quedar en la seva cara. Ella és Eva Pellicer. És la madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2023 i cambrera del Crist Resucitat. Així és que, a partir d'ara, parlarem moltes vegades amb ella, però avui serà la primera. Hola, molt bona vesprada. Ja han vist de què anem a parlar avui. És un programa dedicat especialment a la Setmana Santa de Gandia, la del 2023. I és que ja s'ha donat el tret d'eixida, com aquell que diu, amb l'anunci, ja s'ha fet públic durant aquesta setmana el nom de la madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2023 i cambrera del Crist Resucitat. Ha vingut, està amb nosaltres per a fer una primera entrevista i anem a completar el programa amb una segona entrevista per allò de conèixer a germans majors de germandats que s'estrenen. Anem a veure com afronten esta Setmana Santa del 2023. No s'estrenen ni molt menys en la Setmana Santa perquè estan involucrats en esta celebració. En esta primera entrevista, Eva Pellicer està molt ben acompanyada, mai estarà a soles i ens acompanya, com no, el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Estem encara en la ressaca de la Setmana Santa del 2022 i ja es comencem a parlar de la 2023, però hi ha una raó de pes, no?, per a parlar-ne. Sí, és així, no? És a dir, la Setmana Santa, com bé sabeu, ho hem dit moltes vegades, no parem, no? Pràcticament l'exercici de Setmana Santa s'acaba en juny perquè tinguem la processó del Corpus, que celebrarem el diumenge, i ens quedava, doncs, dir que era la padrina del proper any. Sí. I ahir tingueren la reunió d'extremes majors i van fer aquest anunci, no?, que Eva Pellicer Morán, de la germandat de la Soledat, serà la madrina de l'any 2023. Així és. Eva Pellicer, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona. Suposa que molta responsabilitat, tot un repte, molta il·lusió. Nervis? Ui, a tope, a tope. Sí, és moltíssima il·lusió, però pesa molt la responsabilitat. He tingut unes antecessores que han deixat la Setmana Santa molt, molt alta i molt ben situada, i a mi m'agradaria també deixar un bon record quan acabi. Per això vull demanar la complicitat de les 18 germandats perquè m'ajuden a poder fer el millor que puga. Bueno, clar, i de Junta Major, per suposat, i així del regidor de la Setmana Santa, que també el tenim així avui. Així és, tu ho has dit, te va presentar el regidor de la Setmana Santa de Gandia a l'Ajuntament, Miguel Ángel Picorre. Bona vesprada. Hola, Dani, bona vesprada. No, parem de parlar de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, pues mira, jo tinc avui una satisfacció doble. Una, perquè sóc el regidor delegat de la Setmana Santa i tenim una padrina nova, i l'altra és que sóc president de la Junta de Districte del Grau, i ella, encara que pertany a la Soledat, és grauera, i per tant per a mi la satisfacció és doble, i li desitge que tinga una Setmana Santa esplendorosa, que acompanyi l'oratge i que no hagin de lamentar res, perquè ja saps que en aquestes coses no pots dir res avui en el mes de juny, quan estem parlant del mes d'abril de l'any que ve. Queda molt però bueno, confiem, no?, que tot acompanye, i allà estarem nosaltres, Telesafor, Ràdio Gandia Ser, per a contar-ho, per a viure tots i cadascun dels moments principals de la Setmana Santa de Gandia, perquè és un plaer. Com va estar, Emili, el moment de
dir-li, es fa alguna petició, se li crida per telèfon, s'envia un WhatsApp, se li diu, Eva, que havíem pensat en tu, estàs lliure? Està gran son deixant un poquet, no? Perquè això no pot anar així de, sí. de col per repent, no? I preguntar, no? I fa poc, no? El 3 de juny, estarem a casa, em va acompanyar el vicepresident José Ignacio per fer-li la proposta, no? De que si volia ser la Madrid de la Setmana Santa. I la veritat és que ho va agafar amb molta alegria, no? Molta alegria i, com està dient, molt nerviosa i en deixa responsabilitat del càrrec, no? Responsabilitat fàcil, perquè al final tot això va rodat, la gent ja veurà com les germandats sempre se volquen de la figura de la madrina i, evidentment, els companys de la junta directiva, així com els responsables de l'Ajuntament, estan sempre al seu voltant. També anem a una Setmana Santa, esperem en tota la normalitat del, nom, del sí. món, no? Hem portat dues setmanes antes que pràcticament no hem celebrat. La Setmana Santa passada era d'incertidumbre, no? Quan arrencàrem i nomenàvem la madrina, però enguany em pense que ja serà una Setmana Santa en tota la normalitat del món, exceptuant que es pugui ploure. Però bueno, ens desitgem que no sigui així i que tot vagi d'allò més bé. Eva, jo no sé si Mari Carmen has parlat amb ella, t'ha donat algun consell per ser l'última o anteriors madrines de la Setmana Santa de Gandia. Suposo que una de les premisses que t'hauran dit és oblida de tot i disfruta en cada moment. Exactament, exactament. Ahir mateixa em va cridar, enseguida em va cridar Mari Carmen per a dir-me que estava molt contenta, que pensava que jo ho faria molt bé, però sobretot em va dir, disfruta cada instant, Eva, que és un any inolvidable. Disfruta cada moment i viu-lo amb moltíssima intensitat, perquè és que dia que passa, dia que no torna. I la veritat és que m'ho ha dit ella, m'ho ha dit Dolors, que també és amiga meva i també ha sigut madrina de la Setmana Santa, m'ho ha dit Carmen, m'ho han dit un sinfín, Maria, Charo, l'anterior madrina, sí. Totes les madrines que conec de la Setmana Santa han sigut sempre les que m'han dit que disfrute cada instant i que em deixe sorprendre. La veritat és que sempre la Setmana Santa el pot sorprendre. I tant, Miguel Ángel, la Setmana Santa es pot sorprendre perquè ja s'encarreguen les 18 germandats de la Setmana Santa amb aquest recolzament al 100% de l'Ajuntament de Gandia per a mantenir el nivell de la Setmana Santa de Gandia. Sí, mira, jo sempre dic que és Setmana Santa tot l'any, no? Quan parlem de l'eslògan de Gandia de veranyo, perquè vol dir que és verano, que és estiu tot l'any, jo també dic que Setmana Santa és tot l'any. El que passa és que quan arriba el divendres de Dolors és ja una concatenació d'activitat tremenda, no? I descobreixes coses noves. Ja veurà, Eva, com descobreix coses que les desconeixia, a banda de que n'hi ha dies com el Dijous Sant que tens que anar saltant d'una cosa a una altra sí. i tiro perquè me toca, perquè és de veres, però realment jo crec que la Setmana Santa és per a viure-la, precisament des de divendres de Dolors fins al diumenge de Resurrecció, per a viure tots i cadascun dels minuts i dels actes que n'hi ha, que són molts, molt bonics, alguns desconeguts, altres novedosos, però que va viure-los amb tota intensitat i segur que descobrirà coses que li havien dit que existien però que inclús l'assombraran encara més. Així és, de ben segur. Emili, en el moment de donar a conèixer en aquesta reunió, no?, de principis d'esta setmana, vostè va dir que Eva Pellicer, la nova madrina, té una dilatada trajectòria dins del col·lectiu de la Setmana Santa i també està relacionada directament amb dos elements fonamentals de la Setmana Santa de Gandia, l'acció social i la vessant divulgativa i cultural. És a dir, que té el perfil redó. Evidentment, normalment quan busquem una persona, no?, que pugui representar a la Setmana Santa de Gandia, busquem que tingués perfils cristians, evidentment, una persona sí. que pugui representar dignament, no?, a la Setmana Santa. I en este cas, com vas comentar, i si no fica en el seu currículum, Eva té el perfil perfecte per a poder ser d'una família religiosa, està involucrada en la parròquia de Sant Nicolau, dins del Consell Pastoral, en la delegació de litúrgia, ha participat, sabeu que també és actriu amateur, no?, de teatre, sí. i ha estat coneixem molt de temps en teatral en sota, solidària. En el teatre Sotavent i en el Lletra Feliç, no?, que van col·laborar desinteressadament a la Setmana Santa en el Teatre Solidari que fem anualment. Sí. Vull dir jo que reuneix totes les característiques, a més ja coneix la Setmana Santa perquè ha estat madrina de la Verge de la Soledat, no? També en dos anys de pandèmia, que també, mira, pues mira, una manera de ressarcir-se d'aquesta pandèmia ara
és Madrid de la Setmana Santa, no? I també pertany a la Germandat del Davallament, com a bona grauera que és i com, com toca, no? Clar, sí. Menos, no. No, anava a dir, Eva, que és important aquesta implicació en l'acció social, que és un dels pilars fonamentals de la Setmana Santa de Gandia, sí, que tu coneixes molt bé, no? Precisament per aquesta implicació. A banda, és que ha estat molts anys treballant en les germandats, en la germandat de la Soledat, estava precisament també en acció social de la germandat, ha estat en lo que és la comissió. La comissió d'acció social. I bueno, és important aquesta vessant solidària. Sí. Com a persona àmplia, suposa que serà una satisfacció absoluta ajudar als col·lectius que més ho necessiten. Exactament. Ompli molt i sempre que pugues aportar el teu granet d'arena a fer que les persones puguen viure en una qualitat de vida millor, pues sempre és important poder intentar aportar un granet d'arena. I a més, actualment, Eva, treballes com a educadora en l'Escoleta Infantil Municipal del Grau de Gandia. Sí. El món infantil... M'encanten els xiquets. Jo sempre ho dic que la meva feina, la veritat és que no m'escolten molt ara, per favor, no m'escolten molts, però la meva feina jo crec que hauria de pagar jo per treballar, perquè és que gaudís cada instant que estic en els xiquets i és fantàstic treballar en ells. Bueno, suposo que ara quan passa l'estiu, no?, que ja es reprèn l'activitat habitual, normal, que ja es comencen, ai, Eva, que t'ha vist en la tele, Eva, que t'has escoltat en la ràdio, sí, suposo que aniràs acostumant-te un poc a que ja vagin senyalant-te amb el dit com a madrina de la Setmana Santa del 2023. Avui ha sigut ja un dia de locura. Des que es va saber ahir a les 10 de la nit, estava comentant ara fa un moment, antes de que posaran les càmeres, des de les 10 de la nit fins a la 1 del matí va ser un contestar contínuament WhatsApps i cridades, perquè és que la veritat és que no vull deixar-me a ningú per contestar-li, donar-li les gràcies per haver tingut aquest detall d'haver-me felicitat. I després, avui també ha sigut tot el dia, era un continu. Un no parar, sí. I més palissa que serem els mitjans de comunicació, això no fem més que començar, a partir d'ara, acostumat a que anirem darrere de tu, però bueno, sempre ho faràs molt ben acompanyada amb ese treball, no?, esa responsabilitat, sí, compartida amb membres de la Junta Major, membres de l'Ajuntament de Gandia, perquè Miguel Ángel, bueno, una pregunta per a tots, jo no sé si podem dir alguna cosa, com es presenta la Setmana Santa de Gandia del 2023 a banda d'aquesta normalitat plena i absoluta, però es preveu alguna cosa? No Això sé. Que ho contesta Emili, que és el president. Jo l'únic que volia dir és que enguany l'Ajuntament s'haurà de volcar, perquè no sé si sabràs que antigament el pas de l'Ajuntament era el pas de la Soledat i la padrina de la Soledat era la dona de l'alcalde. Això està en els llibres... No sabia. En els llibres de Setmana Santa. Per tant, seguint ella de la Soledat i la padrina, haurem de fer un esforç més mayúscul. Alguna coseta ahí especial, no? Sí. Emili, Setmana Santa del 2023, en Gandia? No, garrant el testic, no?, que diu Miguel Ángel de sí. La xudeta, és dir, sempre necessitem l'ajuda institucional perquè la Setmana Santa realment necessita aquesta ajuda. Benvinguda siga. És un guany per a la ciutat, és dir, i a més quan parlem de festa d'interès turístic nacional no és sols la Setmana Santa que representem, sinó també representem a la ciutat de Gandia, no? Tenim alguna coseta que fer i millorar, no? El de la Setmana Santa es presenta en tota la normalitat, no?, que n'hi ha i les actes que hi ha, que ja és prou. Tot el que farem l'any passat en aquelles novetats, hi ha un 150 aniversari, no?, de la Germandat del Sepulcre. Entenc que Ernest vindrà, ho explicarà molt millor sí, que jo, però Messalles. És una fita també important per a la Setmana Santa de Gandia. I el de més és anar millorant tot allò que hem fet, no?, durant aquest any, que ha sigut molt i molt bo. Jo penso que la Setmana Santa va agarrar un nivell importantíssim la Setmana Santa passada i tenir que continuar en aquest nivell, no?, i continuar millorant-lo. Les mateixes expectatives que hi havia, però sempre a millor, no? La nostra feina és anar treballant en companyia de les 18 germandats per aquesta Setmana Santa de Gandia, ja estrenada com a festa d'interès nacional, que fins ara no havia estat, continua revalidant-se
i ser distintiu que té. Bueno, se supera any rere any gràcies al treball de les 18 germandats, amb l'estreta col·laboració, el suport de l'Ajuntament de Gandia. Per últim, Eva, durant molts anys s'ha estat interpretant a la Verge Maria en el Via Crucis vivent de la Germandat de la Santa Cena. Sí. Quins records guardes d'aquests moments? Pues molt bonics, la veritat, perquè és que... sempre que puc col·laborar en alguna germandat o que algun amic o amiga em demana ajuda, jo sóc de les persones que no sé dir mai que no. I després, la veritat és que ho vaig disfrutar moltíssim, perquè, a més, jo s'ho comentava, dic, és que m'ha fet un regal a mi. Era, jo he vingut així a ajudar-vos, però a mi m'ha fet un regal, perquè viure un viacrucis des de dins és una experiència inoblidable. Jo em sentia en aquests moments, em vaig clavar tant en el paper que em sentia dins del poble, caminant i patint tot el suplici del Nostre Senyor en el Via Crucis. Va ser una experiència molt bonica i guardo un gran record i molt de carinyo a tota la gent que forma la germandat de la Santa Cena. Així és, pues. De ben segur que ese cariño, esa estima de tot el col·lectiu de la Setmana Santa, has començat ja a sentir-lo i encara queda molt més. Així és que enhorabona, a disfrutar-ho, pues en alguns moments ho compartirem amb Teresa Fort i Ràdio Gandia Ser per a traslladar tota aquesta emoció i aquesta il·lusió a la gent que estigui a casa. Moltes gràcies a tres, Miguel Ángel, Eva, gràcies. Emili, i continuem treballant i celebrant la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies, com sempre, per la vostra difusió de la Setmana Santa. És un plaer. Gràcies. Fins una pròxima. No ens anem, no deixem la Setmana Santa de Gandia. Posem un punt i seguit. Seguim parlant de la Setmana Santa de Gandia, després de conèixer ja un poc més a fons, però temps tindrem per a continuar coneixent a Eva Pellicer com a madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2023 i cambrera del Crist Ressuscitat. Compartirem amb ella més d'un dels moments especials, perquè ja sabem que a Teresa Fort ens agrada estar al costat de la celebració de la Setmana Santa de Gandia, cobrim molts actes i ja saben, aquests especials directes que fem dels actes més destacats dels dies grans de la Setmana Santa de Gandia. N'hi ha 18 germandats, cada germandat té el seu germà major. Són persones involucrades en la Setmana Santa de Gandia, però anem a conèixer a dos de les persones, dos dels germans majors que s'estrenen en ese càrrec. Entenem, suposem que no s'estrenaran com a cofrades d'aquestes respectives cofradies, però anem a eixir de dubtes, perquè en representació del Santíssim Crist del Silenci, el seu germà major, Àlex Rabadán. Àlex, muy buenas tardes. Muy buenas tardes. No, decía yo que te estrenas como hermano mayor, pero supongo que no como cofrade de la hermandad. No, llevarás ya... Llevo unos años ya. Unos años. Pocos, pero son unos ahora conoceremos enseguida esta trayectoria tuya de relación con la Semana Santa de Gandia. Germà major de la germandat de Sant Pere Apòstol, Salva Borrull. Salva, molt bona vesprada. Bona vesprada, David. Tampoc t'estrenes com a confrare, no?, de la germandat. No, ja portes uns anys. Ja em porté varios. Varios anys. Bueno, una primera pregunta. Ara parlarem de vosaltres de com s'afronta aquest càrrec de germà major i com acabeu com a germà major. Vos diuen que ser tu sí o sí o es proposeu, però una primera pregunta. Acabem de parlar amb Eva Pellicer, la nova madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2023, cambrera del Crist Ressuscitat. No sé si la coneixeu de manera íntima o teniu amistat. Què vos sembla? Jo particularmente si la conozco, tengo amistad con ella, más que nada porque los dos somos hermanos de la Soledad. Ajá. O sea, aunque mi hermandad matriz es el Santísimo Cristo del Silencio, yo pertenezco a la hermandad de la Soledad también. Entonces la conocí ya cuando fue camarera de la Soledad. Sí. Y estuve con ella y la verdad, me parece una persona bellísima, maravillosa. Ajá. Con un buen currículum. Buen currículum.
y mucha relación. Sí. Responde al perfil, ¿no?, de la para ocupar ese càrrec de la madrina de la Setmana Santa, sí, de Gandia. Seguríssim, seguríssim. A més, de fet, quan una persona així la trien per a aquest càrrec, que és que sí. Ha passat tots els filtres per a, i estic convençut de que va fer-ho genial i que li desitge que l'any que té que estar, pues, que se ho passi el millor possible i que porti el càrrec de la millor manera que pugui ser. I segur que aprofita cada segon. Bueno, Àlex, Salva, germà major del Silenci, de Sant Pere Apòstol. Àlex, com acabes com hermano major? Pues, sinceramente, el antiguo hermano mayor, el que sale, que todos conocemos, Juan Milloret, sí. Tengo que dejar el cargo, llevo ya 6 años y ahí, entonces, en la junta directiva, yo era vocal de la junta directiva suya y tal, entonces me decían, ¿por qué no te presentas? Tal y que cual, yo no me veo responsable capaz de asumir esa responsabilidad, entre unos y otro tal, al final me eché un poco para atrás. Y el Viernes Santo, cuando hicimos la Asamblea General, siguió chinchándome de tal forma. Y al final dice, él no quiere decir nada, pero yo lo voy a decir y tal. Entonces, ahí fue cuando me presenté. ¿Pero desde cuándo en la hermandad? Yo en la hermandad realmente soy muy joven en ella. O sea, yo entré en el 14 por una promesa que hice referente a dos amigos que tenía que estaban bastante perjudicados. Y yo mismo me prometí que si salían bien, entraría en la hermandad. Entonces, pues entré. Y no fue hasta el 2015 cuando ya oficialmente formé parte de la hermandad. O sea que realmente llevo 8 años nada más en ella. O sea que ya en el 2015 formalizaste esa relación. El padre Puig ya me recibió entre sus brazos porque todos dentro del Cristo del Silencio, al quien tenemos muy presente siempre, es al padre Puig. Salva, en el teu cas, Sant Pere Apòstol, com arriba ese càrrec de germà major? Bueno, jo porto en la germandat des de l'any 70 del segle passat. Des del 70? Enguany fa 52 anys que sóc cofrade de la germandat. No? Ha pertengut a 4 juntes directives... I esta última, pues, fa 4 anys, el president que acaba ara, que és Vicent Xiner, sí, pues, me proposà que anara en ell, que estiguera al seu costat, i per l'amistat que me unia en ell, pues, bueno, pues, vaig ser vicepresident en ell durant estos 4 anys, i jo crec que ja em va posar en la parrilla de salida, no? I anava col·locant-te. Com en la Fórmula 1, no? Va dir, esa és la paranceta. Entonces, bueno, ha acabat el seu mandat i bueno, un treball que està fent tota la junta directiva, pues, de fet, ha demanat a la junta directiva si tots podien continuar, van a repetir tots al complet i tot aquesta llavor que ja has començat, pues, anem a continuar-la i així pot ser, pues, inclús millorar-la. Clar. Jo no sé, en este cas, en el teu Àlex, Juan Miguel Lloret, en el teu Salva, Vicent Giner, si se sentiu arropats per ells, i això vos fa que no tingueu cap de nervi ni preocupació a l'hora d'afrontar aquest càrrec de germà major, ¿se sentiu recolzats completament? Sí, totalmente, sinceramente, yo por lo menos en mi hermandad, no solamente por Juan Milloret, o sea, sino por toda la familia Lloret, tanto Inma Lloret como José Lloret, como todos los hermanos que hemos estado en la junta directiva con Juanmi, más luego la asamblea es la que realmente te elige, o sea, sí, porque nosotros no es una designación, o sea, es la misma asamblea la que vota el nombramiento de hermano mayor. El Viernes Santo se hizo la asamblea y fue toda la asamblea la que apoyó ese nombramiento, del cual me siento muy orgulloso. Ah, y yo supongo que también allo de que Vicent Giner ya anaba colocante ahí en el puesto de salida, eso vol dir que también, pues, te aportaría y tú ya miraries y sabés un poc quina és la dinàmica. He après moltíssim d'ell i per lo que parlem de la ROP, vull dir, igual que jo he estat 4 anys al costat d'ell, ara hi va estar 4 anys al costat meu, vull dir, clar, no se'n va, ¿vale? Va estar de president, de vicepresident al costat meu i apoyant-me en tot. A part d'això, en la junta directiva n'hi ha 2 exgermans majors més, vull dir, tinc 3 germans majors que ja han estat en el càrrec, per tant, ho tinc facilíssim. No? La voz de l'experiència, la tens proper. Bueno, i el que diem sempre, no? En la Setmana Santa, quan parlem de Setmana Santa de Gandia, parlem de família, no? Del col·lectiu.
és una família i són, és un treball en equip, i això pues, també s'ha de notar en el dia rere dia. Per al 2023 no. En el teu cas, en el cas de la Germana del Silenci, hay unas bodas de diamante por ahí, aún quedan unos cuantos años. Sí, quedan unos años. Yo no sé si seguiré, sí. Si estaré de hermano mayor o no. Teóricamente nosotros tenemos un mandato de 3 años. Renovables, otros 3. Exacto, renovables otros 3. Prácticamente, por ejemplo, Juanmi estuvo 6 años, José Máñez estuvo 6 años también, que fue el anterior hermano mayor, que es con el que yo entré en la hermandad. Yo de momento tengo 3 años por delante. Los siguientes, Dios dirá. Claro, porque estamos hablando del 2027, esas bodas de diamante de la hermandad. Bueno, todo puede ser, se cumplen 3 años, renuevas otros 3, estás hasta el 2028 y estás ahí en las bodas de diamante. Puede ser, está sí, la posibilidad. Es posible, pero o sea, vamos, eso, bueno, eso ya llegará. En mano de todos los hermanos está. Bueno, y tampoco para el 2023, Salva, en el caso de San Pere Apòstol, sino per a més prop, tan prop com este cap de setmana, celebració, crec que m'has dit abans, 150 aniversari de la germandat, sí. I com es prepara un aniversari 150? Bueno, anem a fer, bueno, el dissabte celebrem lo que és la festivitat de Sant Pere i hem preparat pues, bueno, uns distintius per a aquests germans que han sigut fiels a la germandat, no? Entonces, sí. Vam tindre uns distintius pels germans majors que porten 50 anys en la germandat i després els, un altre distintiu pels que porten 25 anys en la germandat. Tu has dit que tu estàs des del 70. Des del 70. Bueno, guai, fa 52. 52. 52 anys. El toca algun distintiu? En toco, sí, sí. En toquen dos. Dos distintius. En toquen dos. Uno per ser germà major i uno per portar 50 anys en la germana. Sí. Clar, ja per anar acabant aquesta xerraeta, Àlex Salvà, clar, parlem de la Setmana Santa de Gandia, ho comentàvem abans amb Emili, Eva i Miguel Ángel, clar, el que està aconseguint la Setmana Santa de Gandia, no? Aquest reconeixement d'interès turístic nacional, la quantitat de visitants i turistes que atrau, no? Quan arriben els dies grans, sobretot, de la Setmana Santa de Gandia. I això és gràcies al treball de germandats com les vostres, de totes i cadascuna de les 18 germandats. Sou conscients, no?, de l'evolució que està tenint la Setmana Santa de Gandia i que encara puede ir a más la Semana Santa. Hombre, lo que se pretende con la Semana Santa, vamos, con todas las hermandades, es potenciar un poco el sentimiento de hermandad, pero no solamente dentro de la misma hermandad, sino entre todas las 18 hermandades que formamos, sí, la Semana Santa, la Junta Directiva, o sea, la Junta Mayor de Hermandades y todo. Nos han reconocido que somos fiesta turístico nacional, etcétera. Sí. Tenemos un patrimonio, todas las hermandades, que es alucinante, sí. Y todo eso hay que darlo a conocer, pero claro, realmente también lo que queremos dar a conocer es que las hermandades no son solamente el desfile procesional o la talla que tienes o la imagen que procesiona, sino es toda la labor que se hace por detrás, y eso creo que entra también dentro del reconocimiento. Labor social, labor dentro de los colectivos que hay, sí, en Gandía, que son necesitados. Eso es lo que realmente mueve. El aspecto cultural, que también, exacto, es muy importante. Exactamente. Con todas las iniciativas. Salva, la Semana Santa de Gandía, tú ahora sigues, sí, desde el 70, testimonio directo de la evolución. Todo lo que está diciendo ahí, y aparte, vull dir, Gandía es una ciudad muy importante, ¿no? La Semana, sí, Santa de Gandía va acorde a lo que es la ciudad. I a part, últimament ha evolucionat molt i jo crec que molta part de culpa també la teniu vosaltres, no? Els mitjans de comunicació, perquè aquestes retransmissions que feu, doneu a conèixer a la gent de fora on estem, què és el que fem, i això, vulguis que no, pues, és una manera de cridar a la gent a que vinga, a que visga, sí, la Setmana Santa, i que estiga un poquet més involucrada dins i més informada de lo que podia estar abans. Així és. Pues mira si sentim almenys el grup Radio Gandia, Telesafor Radio Gandia, ser implicats en la Setmana Santa de Gandia, que en juny del 2022 ja volem parlar de la Setmana Santa de Gandia del 2023, i això no fem més que començar. L'excusa ha sigut el nom d'Eva Pellicer com a la nova madrina de la Setmana Santa del 2023, cambrera del qui ressuscitat, però raons i motius per a parlar continuen havent, i molts, afortunadament. Àlex, Salva, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Enhorabona per aquest càrrec de germà major, a treballar de valent, i en la Setmana Santa de Gandia del 2023 tornarem a parlar per a veure un poc ja en la Setmana Santa a les portes com porteu
tota la celebració. Quan vulgueu vosaltres, sempre a la vostra disposició. Moltes gràcies. Enhorabona. I així posem el punt i final després de fer aquestes referències a la Setmana Santa de Gandia del 2023. Continuarem parlant d'esta celebració. Per nostra part, no res més. Gràcies per acompanyar-nos i ja sabem, els esperem en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.